I augmenten les signatures d'hipoteques a les Illes. Per saber-ne els motius, avui ens acompanya una advocada experta en qüestions bancàries. Cristina Borralla, bon dia. Molt bon dia. La signatura d'hipoteques han augmentat a les Illes un 22% al gener, si ho comparem amb fa un any. A què es deu aquest increment? Doncs el mercat hipotecari s'està estabilitzant. Podríem dir que després de 2 anys d'un tipus alcista d'interès, l'Euríbor va pujar per damunt del 4% a l'octubre de 2023, doncs ara veiem una baixada que és paulatina, una baixada que se sostindrà durant 2 anys, es preveu, i per tant aquesta confiança que s'està generant del mercat hipotecari fa que la gent que tenia continguda aquesta decisió de comprar un habitatge, doncs ara prengui la decisió de comprar-ho i per tant això reflecteix en aquestes xifres. I de quin tipus d'hipoteques estem parlant? Doncs ara mateix 2/3 de les hipoteques que estan al mercat són hipoteques a tipus fix. És un 64% aproximadament, segons dades de l'INE, són hipoteques a tipus fix, és a dir, que tenen un tipus d'interès fixe per tota la durada del préstec hipotecari. Abans parlàvem d'hipoteques variables, era lo normal al mercat hipotecari, doncs ara aquesta tendència s'ha canviat i la gent cerca més la seguretat d'una quota fixa que no pas una quota variable que en llarg termini d'un préstec hipotecari a 20 o 30 anys, doncs aquestes fluctuacions hem vist que a la gent no els hi agraden, s'estima més una quota a tipus fixo i és precisament aquestes hipoteques les que s'estan venent a dia d'avui. I quines altres condicions hi predominen? Bueno, els tipus d'interès estan al voltant del 3,1% ara mateix, tipus fixo. Les variables estan per sota d'aquest 3%, al voltant del 2,9%, i són hipoteques que solen ser a 20 o 30 anys. I també molt important, la banca, després de molts d'anys de situacions crítiques que han patit, la banca ja no dona més crèdit del 80% del valor de tasació d'aquesta compra d'aquest habitatge. Per tant, la persona que vulgui comprar un habitatge ha de saber que el 20% l'haurà de posar ell per la seva part, és a dir, com a estalvis o recursos propis, i la banca només te donarà aquest 80% d'allò que necessitis per comprar. Necessitem ara que ens prestin més doblers? Bueno, en realitat el nombre d'hipoteques no està relacionat amb el capital prestat, el nombre d'hipoteques és inferior inclús que fa una dècada, el que sí que efectivament necessitem més capital per cada operació bancària. Això és degut precisament a la pujada del preu de l'habitatge, que a Balears en concret el tenim totalment disparat. Estem en una situació anòmala en quant al preu de l'habitatge i això fa que la gent necessiti més doblers per comprar aquell habitatge. Però no vol dir que hi hagi més operacions, sinó que hi ha manca operacions, però necessitem més capital per part de la banca. I si ens comparem amb altres autonomies, aquí assignen més hipoteques, manco? Sí, estem per damunt de la mitjana a nivell nacional, estem per sota de La Rioja, Aragó o Canàries, que sí que estan al 40%. Nosaltres estem en aquest, el gener s'ha publicat el 22,5%, estem molt per damunt de la mitjana a nivell nacional, però tot i així, en relació al nombre d'habitants que tenim a les nostres illes, podríem dir que en termes absoluts estem encara una mica baixos. La gent encara té por, els tipus d'interès segueixen sent alts en relació a fa 10 anys. Recordem que l'any 2016 el tipus d'interès es va mantenir durant 6 anys en negatiu, estava per sota del 0%, i clar, ara estem a un 3%, la confiança en el mercat s'està guanyant a poc, però encara la gent està traient prudència a l'hora de comprar. Llavors estem per damunt de la mitjana europea i de la mitjana a nivell nacional, però alerta, perquè encara aquest nombre pot pujar molt més d'aquí 1 o 2 anys, aquesta és la previsió. Parlaves del tipus d'interès. En el punt en el que ens trobam ara actualment a les Illes, és un bon moment per hipotecar-se? Bueno, depèn molt de la situació concreta que tingui aquella família. Parlem de que, com he comentat abans, que la banca només et donarà el 80%, per tant, les famílies que vulguin hipotecar-se hauran de comptar sí o sí amb aquest 20% d'estalvis o recursos propis i, a més, capacitat com per pagar les despeses de la compraventa. Recordem que les despeses de formalització de les hipoteques ja estan exentes per llei, però sí que hauran d'assumir uns costos inicials per part seva. Llavors, clar, aquelles famílies que no tinguin aquests estalvis, doncs, desgraciadament, encara no podran accedir-ne a un crèdit hipotecari. I ara la pregunta que tothom es fa quan ha de signar una hipoteca, que convé fer-ho a tipus fixe
o variable? Doncs, home, depèn una mica de la necessitat que tingui la família i sobretot la seva capacitat econòmica, no? Perquè no és el mateix un perfil potser d'una família que són funcionaris i tenen els seus ingressos són totalment estables. Llavors, en aquests casos sempre és més recomanable cercar un tipus fixe perquè tindran una quota sempre igual i no tindran aquest problema amb les fluctuacions del tipus d'interès d'una hipoteca variable. Recordem que una hipoteca és a 20 o 30 anys, per tant, si l'agafes variable sempre tindràs aquesta por de que pugui pujar la quota i no la puguis assumir. També ara al mercat ha entrat un tipus d'hipoteca variable, que és la mixta, que és tipus fixo inicialment, uns anys, i després passaria a ser variable, i està entrant amb molta força al mercat hipotecari. Llavors hauríem d'analitzar el perfil de la persona que s'hi vol hipotecar, els ingressos que té, especialment les despeses que pot assumir, quin és el cost comparatiu que podria assumir en cas d'una pujada molt elevada dels tipus d'interès, però en termes així, diguéssim, absoluts, les hipoteques a tipus fixe estan oferint molt bones condicions, una mica per damunt de les variables, però estan ara mateix amb bon preu. No és que paguis més per optar per una modalitat o per una altra? Bueno, en termes un poc absoluts sí que es paga una miqueta més, perquè el tipus fixo que s'està posant al mercat està per damunt del 3, està al 3,1-3,2% de la mitjana, la variable ara s'està oferint al 2,8-2,9, però clar, estem pensant que en termes de llarg termini d'un préstec hipotecari, doncs a la llarga te pots estalviar diners si aquests interessos pugen, com va passar a l'octubre del 23, que es va posar per damunt del 4%, doncs tipus fixo sempre tindràs la mateixa quota. I quan és que s'ha de fer una renegociació o un canvi en les condicions? Doncs l'any passat... I no sé si els perjudica o beneficia. L'any passat vam viure un augment d'innovacions hipotecàries molt potent, segons dades de l'INE, un 19% dels hipotecats va voler o va poder canviar la seva hipoteca, especialment de tipus variable a tipus fixe. Per què? Per una mica la situació del mercat hipotecari. La gent, desgraciadament, no tothom va poder pagar la seva quota i va haver de necessàriament passar-se a una innovació. A l'hora de plantejar una operació d'innovació o de subrogació, és a dir, portar-nos la hipoteca a un altre banc, s'ha de mirar en termes absoluts si aquest cost que assumirem ens valdrà la pena o no, perquè realment a vegades fer una innovació pot tenir moltes comissions per amortitzacions, comissions d'innovació, per tant s'ha d'analitzar molt bé si els costos que pagarem per modificar aquesta hipoteca valen la pena a llarg termini. Sempre recomanem que això ho miri un expert i que li faci una comparativa de si realment això tindrà un benefici per ells, però molta cura i sobretot penseu això, que podem o fer una innovació, modificar les condicions amb el propi banc o que un altre banc subrogui, que subrogui amb la teva hipoteca, que això sol tenir menys despeses. Actualment hi ha ajudes per part de les administracions, en el cas dels joves, en el cas de les persones vulnerables, però la veritat és que també t'has de poder acollir. Sí, aquestes ajudes tenim els avals ICO per part de l'Estat i també tenim les ajudes que aquí a la nostra comunitat autònoma també tenim a través de l'IBAVI. Són ajudes que precisament estan enfocades sobretot a persones més joves, persones de menys de 35 o menys de 40 anys que tinguin uns ingressos bruts limitats, en cas de les ajudes estatals per sota dels 40.000 euros bruts, a nivell autonòmic per sota dels 60.000 euros bruts aproximadament, famílies monoparentals o famílies que tinguin una persona amb discapacitat. Si pots acollir-te si tens aquesta situació econòmica, te pots acollir, doncs pots tenir un aval per part de l'Estat en aquest 20% que abans comentàvem, perquè les famílies el problema que tenen és que no puguin ja accedir-ne a un préstec, sinó que no tenen els estalvis que hem comentat d'aquest 20%. Precisament aquestes ajudes estatals i autonòmiques el que fan és avalar aquest 20%, t'ajuden amb aquest 20% inicial per tal que puguis accedir-ne a una operació de préstec hipotecari. I totes aquestes ajudes i facilitats s'està notant en signatures de més hipoteques? L'any passat es van avalar 478 operacions a nivell autonòmic. És un nombre considerable, però considerem que encara podrien arribar a molta més gent, perquè realment, sobretot les persones més joves, s'aveuen amb una dificultat molt gran per tal de poder accedir a una operació de préstec, perquè, entre altres coses, el preu de l'habitatge
està absolutament disparats i no hi ha relació amb els sous, no? I tenen un obstacle molt important. Ara sembla ser que aquestes ajudes s'aprolongaran amb el temps i esperem que funcionin i que realment puguin ajudar en aquest sector de la població que se veu tan afectat. Sí, està clar que estem en una emergència habitacional i a veure com continua. Cristina Borralla, moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres. Gràcies.